de cara a un cel tibant, fina, segura, reclinada en la calma i el silenci, viu sueca el teu saquet ingenu d'àmfora i roba. Assajant en ses teles en constància, prova l'aire la teua procedència de l'ala o d'una mà sorprenedora a coses altíssimes, car si el temps posa el seu rovell insigne sobre altres terres, per a tu en canvi el mirament previst d'una carícia i et deixa alçada, nua, igual a tu mateix el temps inquietant et pensa i passa. Què pot la pedra vana o memorable? Què poden els castells o la llegenda contra la llum, la carn i la fragància, sempre novelles? A tu, ciutat vestida d'alegria, correspon perdurar sense girar-te. Cada matí l'encetes, i tu l'acceptes com si fos únic, i així ha de ser, ja que als teus peus s'acosta, no tan a prop que et vença, ni tan llunyana que apenas siga un nom gastat de mite l'aigua solemne. Aigua solemne, mar d'empenta jove, tranquil·lament perfecta, sal i glòria, a les nits l'escoltes créixer. Entre els debats de carros i coloms, ara ets per als sentits, per a la vida, un dia moblaràs nostra memòria de llum i arrossos.